Un cop tenim emplenat el llibre diari, el següent pas és d'emplenar el llibre major. A 31 de desembre, el que es tracta el llibre de major és aglutinar tots els moviments que han tingut els diferents comptes comptables al llarg de l'exercici i resumir-los en un mateix compte. Per exemple, començarem agafant el llibre diari i miraríem quina és la primera partida. Veiem que hi ha mobiliari, doncs obriríem un compte major en forma de T, posaríem deure, posaríem haver i posaríem mobiliari. Miraríem que té un apunt de 9.000 euros en el deure, doncs posaríem 9.000 euros en el deure. I així ho faríem successivament per tots i cadascun de les partides que hi ha en el llibre diari. De manera que finalment, quan hàgim traspassat tot el llibre diari en el major, el que hauríem de fer és sumatoris de partides del deure, en aquest cas serien 9.000, sumatoris de la partida de l'haver, en aquest cas seria 0, i faríem la diferència. En aquesta diferència l'anomenem saldo. No tenim en compte el signe. Diem 9.000 menys 0, 9.000. I com que és més gran el deure, posarem una D de deure. Anem a veure una partida que pugui afectar en l'haver, com per exemple proveïdors. Proveïdors, posarem deure, haver, i tenim, de proveïdors tenim 6.000 euros de l'assentament d'obertura. Després tenim 200 euros d'un pagament i 300 euros d'una compra. Quan fem el sumatori, diríem 200, 6.300, calcularíem el saldo i la diferència són 6.100. Donat que és més gran l'apartat de l'haver, posaríem saldo haver. I aquest seria el procediment per totes i cadascuna de les partides que conformen el llibre diari.